Les seves creacions sorprenen des de fa anys els garrotxins, sobretot els amants de la xocolata, però ara també han estat reconegudes. Ferrer Xocolata d'Olot ha rebut aquest any la Fava del Cacau en la seva segona edició, un premi que a mi ha de ser considerat com una estrella Michelin del món de la pastisseria. Aquí la teniu, la Fava del Cacau, aquest guardó 2021, que ens ha portat avui en Jordi Ferrer, de Ferrer Xocolata. Jordi, benvingut i enhorabona, felicitats. Moltes gràcies. Posa'ns en context, primer de tot, explica'ns què és aquest premi. Al principi l'equiparàvem amb les estrelles Michelin del vostre camp, és així? Sí, vull dir, és el que es va començar ja a partir del 2019, el 2020. La fira en si de la xocolata aquesta ja porta 4 anys fent-se, però els guardons aquests que pretenen equiparar-se a les estrelles Michelin és el segon any que es donen. És una fira, és a dir, el context és una fira que es fa a Sant Vicenç dels Horts, no? És una mostra internacional de pastisseria, internacional perquè venen grans xefs pastissers de tot el món a fer demostracions i a fer les ponències i tot plegat, i a partir d'aquesta mostra fira de pastisseria, doncs, és d'allà on han sortit les faves del cacau. Us es situa aquest premi entre les 50 millors pastisseries de Catalunya. Com l'heu rebut? Perquè suposa que no és el mateix un projecte com el vostre en una ciutat que en una altra, no? I vosaltres esteu a Olot. Sí, això hi fa molt, no? Vull dir, molta gent quan ve a la botiga ens diu, ostres, aquesta botiga hauria de ser per estar a altres llocs. I nosaltres, no, nosaltres som d'Olot, fem la feina a Olot i ens agrada tenir-ho aquí, no? Però sí que és veritat que els reconeixements moltes vegades tenen la tendència a anar a grans capitals. Per això que es faci aquest reconeixement a les pastisseries, a les 50 millors pastisseries de tot Catalunya, està molt bé i nosaltres estem molt contents de ser-ne una d'elles. Què creieu que se'ls ha valorat? Home, sí que ens ho han dit una mica un cop passat, el que s'ha valorat, que és una mica el conjunt de tot plegat, des de l'estètica de la botiga, de l'interior de la pastisseria, en aquest cas tant de pastisseria Ferrer com de Ferrer Xocolata, el producte final, el servei que es dona, o sigui, són uns punts bastant similars. Si ens mirem una mica com van les de les estrelles Michelin als restaurants, doncs estan equiparant aquestes característiques també. De fet, Jordi, ara parlaves de l'estètica de la botiga. Quan va néixer Ferrer Xocolata ja era un concepte totalment innovador, no? I això encara més en una ciutat com Olot. Sí, la veritat és que és una idea que ja fa 5 anys que està en marxa, però que és una cosa que teníem en ment que si algun dia es podia, ho havíem de fer. I es va poder, i ho vam poder tirar endavant, no? I esclar, tenir un edifici de 5 plantes dedicat exclusivament a la xocolata amb una població com Olot, pel tamany d'habitants que té, dius, ostres, potser no és el lloc on... I nosaltres vam creure que sí, que ho havia de ser, perquè tant s'ho mereix Olot com s'ho mereix un lloc més petit com un lloc més gran. Era les ganes de fer i que la gent d'aquí, i per sort també ha fet que vingui gent de fora, volgué visitar la botiga, volgué visitar els espais degustació, els tallers, i a comprar. Clar, suposo que premis com aquest, al final el que acaben donant-vos és més projecció, no? I tant, més projecció, repercussió, i això, el que dèiem, no? Vull dir, hi ha una app on hi ha tot el llistat de totes 50 pastisseries i tu t'ho vas mirant i veus faves de cacau al voltant del mapa de Catalunya i és guapo perquè, va, anem aquí, anem allà. Vull dir, jo crec que en el temps, i tant de bo sigui així, doncs s'acabi equiparant a un nivell similar a allò dels restaurants. Clar, en el teu cas, aquest projecte és com una extensió de tota una tradició familiar, no? Un punt més i també el teu segell personal. Sí, perquè això també es va tenir en compte a l'hora d'entregar o de donar-nos aquesta distinció, el pas aquest que hi ha de la tradició a la innovació, el tenir els dos edificis un al costat de l'altre, i comunicar-s'hi, que pots passar d'una a l'altra, de l'abans a l'ara o de l'ara a l'abans, això també és una cosa que els va agradar molt, perquè és que sí que ens ho van dir, que no ho havien trobat enlloc més, i per això també és un altre punt a favor, i que estem molt contents que ho hagin tingut en compte. De fet, ja ho has dit, que fa 5 anys que treballeu des de Ferrer Xocolata, és possible mantenir i continuar amb l'innovació amb la que va començar? Uau, sí, perquè això és jo crec que és el millor de tot, el poder treballar en un espai del que t'agrada, i poder fer el que vols. I poder fer el que vols és cada vegada intentar fer alguna cosa més que no has fet abans. I per això, vull dir, això és el més divertit i el més maco de tot, perquè poder treballar d'aquesta manera es nota amb el resultat final i el client també ho agraeix. I, bueno, ve a buscar no el que ell vol, sinó el que has fet. I poder aconseguir això
és el millor de tot. En el sentit de passar-s'ho bé a la feina, aquí assegurat, no?, per part teva, Jordi. La veritat és que sí, perquè no és una cadena de treball que cada dia has d'anar fent el mateix, al contrari, no, cada dia has de tenir el cap pensant en coses diferents per poder fer, i com que has acostumat a la gent a que cada dia fas coses diferents, com dic cada dia, vull dir, cada espai de temps fas coses diferents, doncs les has de fer perquè et venen a buscar què has fet ara o què teniu de nou. I per això és aquesta mica de pressió de més, però que és el més guapo de tot. Clar, igual que els premis, les xarxes també hi ajuden aquí, no? Perquè tot això suposo que es va fent gran i al final la vostra feina arriba més lluny. Sí, sí, el tema de l'Instagram s'ha de cuidar molt i s'ha de portar molt bé perquè és una de les coses que fa que et vinguin a visitar. Abans de venir, perquè et venen a visitar, és sorpresa. Vull dir, nosaltres no ens en vam ni enterar de que van venir, de qui va venir a mirar les característiques de la botiga, de lo que fèiem, de lo que oferíem. Pel premi. Pel premi, sí. Vull dir, perquè va molt lligat amb lo que dèiem de les xarxes, no? Perquè el que els va fer venir va ser veure l'Instagram i les propostes que nosaltres fèiem. I aquest reclam doncs, va fer que vinguessin a la botiga a veure-ho. O sigui, tot va lligat. Vull dir, sí que l'Instagram o les xarxes t'obren molt d'espai, fa que molta gent et pugui veure, però també ajuden a poder ser un petit camí per rebre aquests reconeixements. I creus que, tot i la situació que estem passant, és un bon moment per la xocolata, ara? És un bon moment per la xocolata i per totes les coses de menjar en general, no? Vull dir, si haguem vist que ha pujat el consum, però és un aliment o és una cosa que nosaltres intentem, com que intentem innovar i fer coses diferents, en aquests moments la gent també necessita petites dosis de coses que els facin estar bé. I la xocolata és una cosa que també et fa estar bé. Això no? Sí. T'ho dic perquè vosaltres també penso que li heu donat un cert prestigi, no?, a la xocolata en si, dedicant una botiga només a aquest ingredient. Sí, i és... I creant la vostra pròpia xocolata. I hem creat la pròpia marca de xocolata, la pròpia xocolata, i és això, vull dir, posar en valor el tema de la xocolata, que si agafem i ens passem la frontera cap amunt, a França, hi ha una cultura de la xocolata immensa, i és el que nosaltres volíem intentar transmetre una mica, aquesta cultura del món de la xocolata, que el consum aquí és, posem-hi 2, a França és 10, doncs aquests 8 punts de diferència estaria molt bé intentar equiparar-los, que no hi arribarem probablement, però fer arribar aquesta cultura de la xocolata a la gent és una part de la nostra intenció. I es va aconseguir o no? Sí, es va aconseguir perquè sí que ho hem notat des del 2015 que vam obrir en Vara, que ha anat creixent el volum de venda, el volum de producció de venda i la quantitat de gent que ja ve expressament a veure coses amb xocolata. Ja ve a buscar, vull dir, com que l'espai és les coses de xocolata, potser algú entrarà per la botiga antiga, que hi ha totes les coses tradicionals, però ja passen a veure què hem fet de més, què hi ha amb la xocolata. T'ho deia abans el tema de les dificultats que ens hem trobat en aquest any, perquè una de les vostres apostes també és que sigui un espai de degustació, no? Sí. I això, doncs, aquest any, malauradament, és més difícil. Està tancat. La part de degustació l'hem pogut tenir oberta en els moments en què el confinament ho permetia, però des d'abans de Nadal fins ara aquest espai l'hem hagut de tenir tancat fins que les noves normatives ens permetin tornar a obrir. És un mal, per desgràcia, per molta gent, per nosaltres també l'hem tingut, però com que la gent ha pogut continuar vinguent a agafar i emportar-se, doncs ho haurà degustat a casa. Deixa'm que pregunti, Jordi, també tu, que dius que sempre estàs innovant i creant coses noves. Ara, amb què estàs treballant? Tens alguna cosa o haurem d'estar pendents del vostre Instagram? Podem estar-hi pendents perquè ja estem començant a posar 4 píndoles del que serà la Setmana Santa Ferrer Xocolata. Per tant, mona. Per tant, estem emmonats ara mateix. Molt bé, Jordi, doncs enhorabona pel premi. Una vegada més anirem seguint la vostra feina, que sempre ens endolceix molt el dia a dia. Felicitats i gràcies per passar pel programa. Moltes gràcies a vosaltres. Tanquem d'aquesta manera tan dolça la finestra d'avui. Us espero demà, que vagi bé. Adéu-siau.